Environment. Ta aprendre la llengua, que sia en formació professional o en curs aos adultes, cabem solucions. Alavetz taleu arribat e liaudrin abans les anuncis d'enbarroment heites po govern, que avem pensat a trobar solucions daplo teletreball a un munt de permanents dus FPO naver Aquitani, e puis que avem trobat també solucions en mateix temps ta un munt qui són en formació professional e també en taus aprenents qui aprenen la lenga den los setmanes, los curs ta la lenga qui hem tota setmana. Que avem hicat en plaça a la formació professional, formació en FOAD, formació a distància, e també en taus curs de setmanes, qui a la meitat dos aprenents, drimenys du centenat, sus quasi 200, qui segueixen els curs e qui en són contents. Mercès a d'aquestes tecnologies que poden continuar d'aprendre quan ne seren pas tot a fet els medis grups o de lo medis formatiu. Bon, la progressió pedagògica n'est pas completament seguida, mais que permet de continuar d'aprendre la llengua, de la praticar, que diguem és important al moment quan hem embarats de poder continuar a aprendre plaser de llur part e dus d'aprendre la llengua de la qual el món amb tostem un rapport drin afectiu. Dap aquest environment debut au Covid-19, que vivem un tensar drin excepcional. En veritat que va estar lleu drin lung. Heureusament que podem continuar a mantenir quelques activitats d'un cert lligam social i humà. En tot cas, pensi que hi ha un moment d'introspecció personal i lleu també col·lectiva. Guarda pe du mau, prenez soin dos vostres e, plus sus tot, mei que mei, demorat a casa.